I és que tenim moltes ganes, i és que ens fa molta il·lusió fer un projecte tecnològic basat en la innovació que ens resolgui un problema, que ens doni la solució. En el nostre institut treballem les ciències, les tecnologies, l'anglès i les arts en un mateix projecte, el TGI, Treball Global Interdisciplinari. El primer projecte va ser Scratch with Plasticine. La finalitat d'aquest projecte era fomentar els ODS a través d'una història videojoc amb els personatges fets de plastilina per nosaltres i que actuaven segons el que vam planificar a un storyboard. Vam donar vida als personatges fent servir l'Scratch, una eina de programació digital. Després del projecte de l'Scratch with Plasticine, vam començar l'Eds Calder, un treball cooperatiu que incloïa les mateixes matèries del TGI passat. El propòsit d'aquest projecte era conèixer l'art cinètic de Calder i com a objectiu final fer una imitació d'aquest tipus d'art en moviment, un mòbil amb peces impreses amb 3D. Us preguntareu com vam treballar i com treballarem. En cooperació i treball en equip formen part del nostre dia a dia, fomentant l'acceptació de les idees i opinions de cada integrant del grup, confiança en tu mateix i en els altres. Això ens proporciona un enriquiment personal i aprenem a respectar els altres. Si ens accepteu el projecte, no us faltarà l'alegria. Tenim ciències, mates i arts, tecno i l'enginyeria, anglès i ciències socials, 100% en harmonia. Un projecte educatiu, equip de categoria, en totes les disciplines, donem sentit a la vida, hasta ho diu lo director, ell sempre és lo nostre guia. Bé, ja heu vist la que hem muntat en un petit moment. L'empenta i la il·lusió de tot aquest equip docent és contagiosa. I tot això per a què ho feu? Doncs per posar al centre de tot aquest aprenentatge a tots ells i elles. I ara van a